Hola a tots i benvinguts a la 5a resolució del repte de la setmana. Aquesta setmana havíem de trobar la llargada del pal de la X, sabent que hi ha tres altres pals que mesuren 13, 7 i 10 centímetres. Per calcular el pal de la X havíem de fer una simple equació, on posàvem que el pal de 13 centímetres té la mateixa llargada que quan sumem el de 7 i el de 10, però li acabem restant el pal de la X, el qual ens acabaria deixant, en cas de que sumem aquesta llargada amb aquest tros del pal, ens acabaria deixant amb aquest tros i aquest tros, que és equivalent al tros de dalt. Per calcular això, necessitàvem posar 13 igual a 7 més 10 menys x. I ara ens feia falta isolar la x. Com la x està en negatiu, la passem sumant, el qual trobo que és el mètode més simple. I tenim 13 més x, que iguala 7 més 10. Podem calcular aquest 7 més 10, que és 13 més x, que iguala 17. I li acabem subtraient el 13 per passar-lo a l'altre costat, que ens acabarà donant x igual a 17 menys 13, que és el mateix que 4. I així ja tenim la llargada del nostre pal, que és igual a 4 centímetres. I així l'hem resolt. Moltes gràcies per haver escoltat aquí i ens veiem la setmana que ve. Adeu!